el llibre que se sentia sol, de Kate Bringhammer i il·lustrat per Chris Shivan. Vet aquí que un dia a la biblioteca va arribar un llibre nou i la bibliotecària el va col·locar on posava sempre els llibres recent arribats. Tots els nens el van veure. Era un llibre preciós, de color verd, on s'hi veia una nena a sota d'un bolet. Allà tots els nens el van anar agafant i realment hi havia una llista molt llarga perquè tothom se'l volia endur a casa seva. Van anar passant els anys i ja només de tant en tant algú s'enduia el llibre. La coberta s'havia descolorit i fins i tot el vestit de pedaçets marrons de la nena s'havia esguinçat i l'última pàgina estava arrencada. Va passar encara més anys i ja pràcticament ningú agafava aquell llibre tronat del prestatge, però encara algun infant se'l llegia i el llibre era feliç. Però vet aquí que un dia algú el va deixar oblidat a sota de la pota del balancí i la bibliotecària no se'n va adonar. Així és que el llibre es va passar allà oblidat durant molts i molts dies. L'endemà al matí, una nena es va asseure en el balancí i va sentir que hi havia alguna cosa que no la deixava gronxar. I va començar a llegir el llibre. El va trobar espectacular i va sospirar. Papà, me'l puc endur a casa? Dic, no sé si te'l deixaran perquè realment està molt vellet, però sí, li van deixar que se l'endugués. I quan va arribar el llibre a l'habitació de l'Alícia es va trobar molt feliç perquè en allà va veure altres llibres que l'Alícia havia agafat de la biblioteca, eren companys seus. El pare li llegia cada dia de la setmana fins dissabte que l'havien de tornar, però després l'Alícia se'l llegia al llit a la claror de la llum de la lluna i quan arribava a la darrera pàgina sempre s'imaginava un final feliç amb unes fades que dansaven amb la nena al voltant del bolet. Dormia amb el llibre verd sota el coixí per poder somiar-hi. Cada matí quan anava a l'escola, l'Alícia posava amb molt de compte el llibre a la cartera. Un dia els va ensenyant als seus companys de classe. És de la biblioteca, és un llibre vell sobre una nena i la seva vida sota un bolet, va explicar l'Alícia orgullosa. I el llibre mai s'havia sentit tan admirat i estimat. La setmana següent hi havia un esdeveniment especial a la biblioteca i una princesa i un lleó van saludar l'Alícia. Quan va acabar aquella estona de la sala de contes, l'Alícia va agafar el conte sobre la princesa i el lleó i amb tantes emocions es va oblidar de renovar el préstec del seu llibre preferit. Quan va arribar a casa li va dir, pare, tornem a la biblioteca, m'he deixat el llibre. Però el pare li va dir, reina, la biblioteca està tancada ara. I a més, jo aquesta setmana treballo tota la setmana. Et prometo que el dissabte al matí l'anirem a buscar. Estic convençut que el teu llibre estimat hi serà. Però no el va trobar a cap de les prestatgeries. I sabeu què havia passat? Que l'havien baixat al magatzem, perquè estava tan vellet i tan tronat, que el van baixar amb altres llibres, que esperaven que arribés el dia, que potser es posarien a vendre. Però bé, ella va provar i va llegir molts altres contes, però sempre se'n recordava d'aquell conte. I vet aquí que va arribar aquell dia. Un dia que l'Alícia i el llibre no s'oblidarien mai. Tots els nens van començar a remenar llibres i se les enduien, quan de sobte l'Alícia el va trobar i estava tan contenta. Es va posar a ploure en aquell moment i li va semblar que la nena, sota el bolet, havia començat a plorar. Al poc d'una estona el llibre va sentir una veu familiar. Sí que és aquí, ho sé, m'afanyaré a ajudar-te, clar que te'l pots endur. I vinga, corre, recollim-lo perquè no es mullin. L'Alícia estava contenta. El llibre tornava a ser a mans de l'Alícia i per sempre més ho estaria. No calia que el tornés, aquell llibre. El llibre va sentir-se que era un regal, allò. I ella també. Era el seu conte preferit. La bibliotecària li va reconèixer que també era el seu conte preferit de quan ella era petita. A
l'Alícia se'l llegia cada vespre. I quan arribava al final deia: no em sap gens de greu que falti l'última pàgina, perquè ja sé què passa. Van viure feliços i van menjar molts anissos. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.